foraster molt estrany. Sky, tree, flower... Inés es diu nous. Caram, saps moltes paraules en anglès. Que bé, en saps molt. Sí, en anglès sempre em posen bones notes. Escolti, si us plau. Sento una veu molt rara. Que no hi ha ningú? Mare meva, qui deu ser? Fem-hi un cop d'ull. Que no hi ha ningú? Mireu, és un estranger. Quina pinta més graciosa. Ei, you, nois! Ens ha vist. Vull preguntar-vos una cosa. Em podeu ajudar? Vinga, Kenichi, ara tens l'ocasió de parlar anglès. Yes, thank you very much. Em diuen Henry Johnson i sóc americà. Molt de gust, boys. Tinc por, Tori, ajuda. No entenem res del que diu. Té un accent molt estrany. Què? No m'entens? Mira, jo he vingut dels Estats Units per fer un estudi sobre els samurais japonesos. M'agradaria molt que m'ajudéssiu, nois. Parla dels samurais? Bé, sí, em sembla que ara ja l'entenc millor. Sí, yes. Un moment, Tori, tu l'entendries si parlés en anglès? Si usés la tècnica ninja de la traducció simultània, sí. Sí, portes un vestit molt curiós. Deu ser un ninja, oi? Sí, sóc un ninja. He llegit molt sobre els ninjas. Usen tècniques molt complexes. Per exemple, poden arribar a desaparèixer. Això de desaparèixer és cosa de màgia. És per a mi tot un honor conèixer un ninja. Ara, si us plau, porta'm al teu castell. El lloc on visc no s'assembla gens a un castell, però el puc portar a la meva habitació. És un honor rebre un estranger tan distingit. Pugi aquí dalt i a la meva habitació. Pugi per aquí. No tingui por, home. Oh, quina meravella. Jo també vull pujar usant aquesta tècnica. Cameron, molt bé. No cal que s'hi esforci tant. Pot pujar per l'escala, senyor. Amb el teu permís. Oh, yes, és fantàstic. Aquesta és l'habitació moderna d'un ninja de veritat. Mira, aquestes són les famoses estrelles ninja. Però... S'agafen així? He vist en un llibre com s'han de llançar. Senyor, les armes ninjas no són joguines. Són molt perilloses i s'han d'usar amb molt de compte, sap? I am sorry, perdoneu, Ninja Tori. Deixa'm ser el teu alumne, si us plau, i t'ho agrairé sempre. El meu alumne? Exacte, vull aprendre totes les tècniques ninjas d'un mestre com tu. És que no ho sé. Per favor, mestre, t'ho suplico. Molt bé, d'acord, l'accepto. Fora, fora! Si li és igual, m'agradaria entrar sol al lavabo. Oh, això és el lavabo? I am sorry. Això de tenir un alumne és molt pesat, em segueix a tot arreu. Tori, què et passa? Estàs desanimat? Aquest foraster no para de seguir-me, no em deixa sol ni un segon, no sé què fer amb ell. Si això et preocupa, per què no te'n vas en un lloc on ell no et pugui seguir, Sí, és una bona idea, amic. Mestre, això és molt perillós, és dangerous. Baixa ara mateix, és very dangerous. Sisplau, deixa'm en pau. Quiet, no et moguis, ara mateix et salvaré. Ara sí que estic ben a gust i tranquil. Mestre! Atenció, que pot caure! Però, Baixa. home, no calia que pugés aquí, també. L'obligació de l'alumne és seguir el mestre. Tècnica de vol! Help! Help! Ui, pesa més que un sac de pedres. Ja no sé què fer per desfer-me d'aquest home. A veure, Kenichi, tens alguna idea? No sé pas què hi podem fer. Hem de pensar alguna solució. És en Kagetsu! Segur que pensa explicar-li en Kamumaki tot el que ha vist. Sí, ja ho sé. A Tori m'acaba de passar pel cap una idea. Podria ser el remei. Escolti, senyor foraster. Mestre? D'ara endavant practicarem totes les tècniques ninja. Què? De debò, Ninja Tori? Primer ha d'aprendre a saltar de branca en branca. Fixi-s'hi, miri com ho faig. Ni. Oh, yeah, wonderful. Això m'ha deixat de pedra. Ara vostè ha de fer exactament el mateix. Dius que la Tori té un alumne estranger? Sí, això mateix. I vol ensenyar-li les tècniques ninja. Se'n penedirà, ho juro. Som-hi! Encara podria saltar millor.
Li mostraré un altre cop com s'ha de fer. Qui hi ha aquí dalt? Soc jo, Atori, que et penses que pots ser un mestre ninja? Kamumaki. Que bé, Kamumaki, tu també ets un mestre ninja, oi? I vostè és el famós alumne de la Tori, oi? No es pensi que em fico allà on no em demanen, però si continua amb ell no aprendrà mai a ser un ninja com cal. Ell ho fa tot molt malament. Ei! Kamumaki, espera! Sisplau, vull ser el teu alumne, really? No hi ha un altre ninja com tu, vols? Molt bé. Sí. Elis! Et trobes bé, Atori? Sí, esclar, estic perfectament, només feia comèdia. Aquest estranger se n'ha anat molt content amb en Kamumaki. Sí, ha mossegat l'am. Estic molt impacient per veure la cara que farà el nostre amic demà al matí.